Si escoltam o llegim els mitjans de comunicació, veurem que pràcticament tots, o llevat d'un, VilaWeb, diuen coses com es va morir als 80 anys o es va casar als 30 anys. Estam tan avesats a sentir-ho o a llegir-ho d'aquesta manera que ja hem perdut la noció que aquesta no és una manera genuïna de dir-ho en català. La manera genuïna de dir-ho en català és sense article, és a dir, es va morir a 80 anys, es va casar a 30 anys. Però els encarregats de vetllar per la genuïnitat i la correcció de la llengua ja donen per bo aquella solució que hem dit que no és genuïna, amb aquell esperit de no ens compliquem la vida. Si miram les llengües romàniques, veurem que aquesta construcció amb article als 30 anys és típica de l'espanyol, però no de les altres llengües romàniques. Així en francès es diu Je me suis marié à 30 ans i en italià es diu Mi sono sposato a 30 anni, com en català genuí. Però encara resten persones que diuen a 30 anys, a 80 anys. Ara us en mostraré un grapat, llevat del darrer, tots són mallorquins. Ja sabem que Mallorca és una àrea en què fins a temps relativament recents la sintaxi s'ha mantingut força incontaminada. Mirau i escoltau. Sí. I ara aquest model jo crec que tots els meus amics ja tots entenen. Entenen. I antes de tot això, quin era el teu ofici? El meu ofici de petit vaig començar a fer de pagès a guardar una guardeta de cabra a Fertet d'Orgó. A 7 anys. A 7 anys? A 7 anys. Així que sempre, des de 7 anys, sempre has estat per damunt una muntanya Per fent damunt coses? Roig, per damunt de Puigtomí, a 10 anys. A 10 anys, de Fertet d'Orgó ja m'anava a pujar muntanya i ja havia de fer la dieta d'un home. Passen el govern de Santano i no veuen el pastor, de petit que era. Jo 12 anys guardava boes. Nosaltres no som aquell temps encara joves, poden ser això, jo havia moltes morint de fer feina diumenges i dissabtes. A 8 anys jo ja me feien anar a cercar amb una somera, amb un carro, barcots. El primer que vaig començar a fer feina va ser a una fàbrica a Inca, de sabates. I llavors me van dir un jove, un companyia meu, diu, vol venir a Sabina. I allà guanyava poc, i a Sabina guanyava més. I vaig venir a 18 anys. Jo som cinevera i vaig quedar viuda a 47 anys. Heu fet tota classe de feina? He fet de tot, he fet de tot. És bo sempre fer de tot, o no? Sí, sí. Ma mare va morir jove, a 42 anys. No ho veig gaire bé. No, crec que a Fara Vila s'ha parlat molt malament tot i ja vaig haver de fugir. Ja vaig fer de pagès fins a 40 anys. Això d'on vols bé, vos? No sé què t'he de dir, perquè sempre anava d'un barcoc. Quan era nina, a 8 anys ja anaven a sequer. I m'agrada el camp, sempre m'ha agradat. Jo tocava a Nostra, té 60 anys, jo en tenia 8, i a 10 anys a 12, ja anava jornal per jornal, és un poble que aquí vaig per tot, jugava ja, a 12 anys. Serà a escola, aquí a l'escola de Rinadà, vaig estudiar fins a 10 anys a escola. Anava a fer avui, vols que... Quin temps fa que ho fas això? Vaig començar a 7 anys. Sí, i ara quant any teniu? 83. Quan era petit, me van donar a 7 anys per anar per la pagesia, per dir la finca,
Quan jo era petit, una caixa de mistros i un formall. Dani de carn no dia, tothom me coneix. Jo vaig començar a anar guany de mercader. I ara la cirereta del pastís. Josep Pla, un escriptor que escrivia i parlava en un català força genuí. Mismo saliendo del estudio, llegara una hermosa señorita y le dijera a don José, hay que ver cómo me gusta usted. No. Usted ya no quiere saber nada. Imposible que lo diga, entre otras razones porque la respuesta a 80 años, ahí lo mejor que se puede hacer es retirarse a casa.